Comença l'aventura del Possets. Estem pujant la carretera que ens porta al pàrquing del refugi del Forcau. Tenim la sort de que com a mínim està una mica asfaltada i de moment el temps s'està mantenint a ratlla. Aquí la driver concentrada, la Neus i l'Òscar fent el pinxo. Bueno, aquí està. Aquesta és l'esplanada del pàrquing. Bueno, aquest és el cel que ara està començant a ploure una miqueta, just quan hem deixat el cotxe en el pàrquing. Aquí tenim el lletrero de la Vall d'Eriste i Possets Maladeta, no sé què, bueno. I el cotxe i el pàrquing que demà en 24 hores el tornarem a veure. Oi que sí? Ja està fet. Molt bé. Doncs res, comencem el camí del Forcau abans no ens caigui una de bona. Bueno, el camí del Forcau està per aquí i si no ens han enganyat són una hora 45 minuts, més o menys. La cascada d'Espientosa, aquí a prop del pàrquing. I la vall, amb el cel molt núvol. Bueno, aquesta és la... Es muy duro, ¿eh? Sí, aquesta és la fatxa que fem pujant al refugi del Forcau. Esto es Vietnam, no me siento las piernas. Está lleno de Charlie. Quina calor, per l'amor de Déu. I humitat. Aquesta és la pujada del Forcau, fa com uns 20 o 25 minuts que ens hem tingut que posar la capelina perquè ha començat a ploure, bàsicament ens hem mullat i tal. Però ara sembla ser que està sortint el sol, fins i tot una clariana allà dalt, no sé si es veu per allà. I res, continuem el camí del Forcau. L'Òscar ja es treu la capelina. Doncs vinga, potser que nosaltres també, no? El Ball del Forcau. Estan fent el Ball del Forcau. Després de gairebé 2 hores i enmig de pluja estem a punt d'arribar al nou refugi del Forcau. Bueno, nou, vés a saber els anys que està fet. Ja hem arribat al refugi, aquesta és l'entrada al refugi. Bueno, quan arribes pel camí, per allà sota el camí. I això és la vall. I cap a la muntanya. I això, encara està plovent una mica. I ara anirem cap a dins. Aquí estan les nostres capelines. Aquí estan els artistes. Què tal? Mulladets una mica, no? 2 hores hem trigat. Noteu quina escalinata que té el refugi aquest, el pedazo refugio este. Aquí baix hem deixat les botes. Hola, ja estem en el refugi Àngel Colors, al Forcau, a 2.100 metres d'alçada. Ja estem instal·lats a l'habitació els correts, o alguna així. I posats ja aviat a sopar. I ara i res, anem a fer una passada al refugi. Ja no plou i a veure què passa.
tot, però bueno. Molt valentia. Aquí estem menjant. Col·legues, que tots pujarem demà a Possets, eh? Mañana a Possets todos, eh? No ho provem. Sí o no? Demà pujarem a Possets. Bueno, diu, provarem, però bueno. Ho farem. Aquesta és la primera pujada. Aquí estem ja amb un cruce important. Portem uns 35 minuts caminant. I cap aquí, refugio de Via 2. Cony. Per aquí hem d'anar pujant. Anem a passar el pont ensorrat. Bueno, aquí estem, no sé a quina alçada devem estar, però... 2.425. Bueno, Déu-n'hi-do, encara ens queden 1.000 metres de desnivell, eh? Però bueno, aquí estem, eh? Ara agafem les escales mecàniques. Vinga, fins ara! Estem camí de la Canal Fonda i aquí tenim unes vaques que estan gaudint d'una pastura de qualitat en alçada. Cony, i aquesta vaca potser una mica gran per mamar, oi? Què és això? I aquesta torça al coll que no vegis. Hola, vaca! I aquí, un badallet. Bueno, ja dalt la Canal Fonda. Aquí la Neus. Ja estem a peu de Canal Fonda. Aquí l'Òscar lluitant amb els grampons abans d'enfilar la Canal Fonda. Això és el que queda per pujar de la Canal Fonda, allà aquella clapa de neu de dalt a l'esquerra, i això és el que ens envolta la Canal Fonda, tot el que l'envolta. I això és el per on hem pujat. Estem en plena pujada de la Canal Fonda. Quedaran uns 200 metres pel coll de la Dent. La Neus amb els grampons s'està barallant. Com estem, Neus? Molt bé, el punt d'enfrontar. Sí, aquesta pujada vertical, no? A veure què passa. Ja quan arribem a dalt estem a 3.000 metres. Ja està bé, va passar la barrera als 3.000 metres. La part final de la Canal Fonda.
barretes energètiques. Allà a l'ombra estan l'Òscar i la Neu. I aquell és l'Espades. Ja ho veurem més amunt. Aquesta és la pujada cap a l'Aresta, que encara queda un tros. Allà dalt està l'Aresta, on estan aquells més petits, no sé si es veuen en pantalla. I aquesta és l'Aresta, o part de l'Aresta de l'Espades, que és aquell d'allà. I allà tenim el Cotiella, que ja té un nuvolet allà a prop, i el coll de l'Adent, amb l'Adent i tal, i la vall per la qual han pujat. Aquesta tartera m'està deixant mort. Aquells estan ja 100 metres més amunt o 150. Però jo vaig fent el que puc perquè això s'ha de prendre amb calma. Bueno, aquí ja estem enfilant l'Aresta cimera del Possets. Aquell punt vermell que es veu allà és el cim. I per aquí es veuen paisatges. Per aquí, baixo. Llac aquest. Pujant per l'Aresta cimera de Possets. Allà està el cim. Surt el Vinyamale i el Mont Perdut. La gent arribant al cim del Possets, el segon més alt del Pirineu. Mireu aquí sota el que hi ha. Aquest deu ser l'Aneto. Allà està. Pot ser, no ho sé. Estem a punt d'arribar ja al Possets. Són els últims metres. La temperatura és bona, el vent en calma. Amb il·lusió. Vèrtex geodèsic, Possets. Sí. Ara ja ho farem. Ja he vingut a Polizón tot l'alt. Ara ho mira la nostra. Salut, companys. Hem arribat, Jo crec que tu i jo som els de més grans. Aquí ens fa una foto. Som i tots. Toco el vèrtex geodèsic. Ei! Tu ja et coneix. Sí, hòstia, però no me n'en recordava de res, perquè tot això ho havia fet en neu i no s'assembla en res. O sigui, no... Ara els hi deia. Bueno, ja som aquí. Company. Tope. Tope. Tot el dia, company. I bé, hòstia, no com els gais d'aquí. A tope. Home, jo us estic molt agraït per haver-nos esperat i haver pujat allà. Què? No. Jo quan us he vist pujant per aquest baix, i ens deixaran? Bueno, segon cop aquí al Possets. 3.375 metres. Una aventura bona, Ara la Neus m'està fent una foto. M'està filmant. Jo també amb ella, mira, veus, aquí. Ella té l'Aneto a darrere. Molt bé.
el Perdiguero aquí davant. Estem en el Coll de la Dent ja. I aquí tenim la impressionant dent i la baixada que s'adivina aquí, peixins. Posarem els grampons, farem un mos i uns grampons. Bueno, aquí estem caminant ja sortint de la Canal Fonda. En aquests moments són gairebé la 1 del migdia, el sol toca de debò, tot i que hi ha alguns núvols ja comencen a sortir per allà, aquells bolets d'allà per sobre d'aquesta dent. Ja estic jo, fet caldo, i a darrere meu la Canal Fonda. Bueno, i aquí estem davant d'un lloc maco, estrany, eh? Explica què és això. L'aigua que baixa Mira, per aquí, l'aigua baixa com si fossin aquí les grates de Soasso. de la gelera de la vall de Mascot, no? Sí. Baixa i fa un minicompost. Crec que queden fermats, I tant, sí. Molt bé, seguim. Bueno, i després de 3 hores baixant, aquí estem. Al refugi del Forcall. I tots aquests atletes que estan fent una cursa de muntanya.